Portem bona vesprada a totes i tots ja encarant la recta final d'aquest debat de política general. Portem així les propostes que hem treballat el grup parlamentari Compromís i el socialista en quant a... Per favor, una miqueta de silenci. En quant a la Conselleria d'Economia i Sectors Productius. Aquestes propostes són propostes que consoliden l'acció del present i miren també cap al futur, donat que, segons el Partit Popular, comptem amb 8 anys per a implementar-les, ja que tindrem un llarg futur del govern del Botànic. En primer lloc, la primera proposta intenta assentar una estratègia de captació i de fixació de la inversió basada en el teixit productiu actual que existeix en el País Valencià i que ja està implantat. Cal reforçar-lo i construir una aliança de futur amb el mateix per tal de, diguem, atraure noves activitats. Nosaltres en política tenim una màxima que sempre diu que el vot es troba al costat del vot. Doncs bé, moltes voltes també la inversió es troba al costat de la inversió i és necessari treballar amb aquest criteri perquè al final probablement siguin les nostres pròpies empreses i siguin les nostres empreses internacionals que ja estan implantades així les que puguen portar-nos aquesta inversió. Dintre d'aquesta política d'inversió de proximitat, també hem de centrar-nos en les persones i en els sectors que ens poden ajudar a implementar-lo. Per dos motius. Primer, perquè podem ajudar aquelles persones joves amb major capacitació que han hagut d'anar-se'n a l'estranger per tal de poder tindre un futur professional a tornar. I a tornar de la mà de les seues empreses. És de rebut de deixar de considerar a aquestes persones exiliades econòmiques per tractar-les com a ambaixadores. A ells i a les empreses en les quals treballen, perquè probablement siga una oportunitat per a tornar i perquè probablement aquestes empreses vegin també en el territori valencià les avantatges d'aquells que estan treballant fora. El segon punt de la nostra en aquest sentit, el punt quart es relaciona amb el punt primer perquè cal també, a través dels serveis d'ocupació, activar aquests mecanismes. També, acompanyant aquesta política d'inversió construïda de baix cap a dalt, hem de reforçar les nostres infraestructures industrials i, per tant, hem de procurar ja en el pressupost de 2019 començar a implementar el Pla Estratègic de la Indústria. Però, sobretot, volem posar l'accent en l'àmbit de l'energia, per diferents motius. És el gran repte de les societats avançades en l'actualitat. El desenvolupament no pot portar la sostenibilitat com a cognom, és tot el contrari, és la sostenibilitat la que portarà el desenvolupament. La descarbonització de l'economia és la base precisament d'aquest desenvolupament. En 2021 aquestes corts decidiren tancar cofrents. És el 3% del mix energètic nacional. En 2030 la Unió Europea ha dit que el 32% del consum de l'energia ha d'estar, el consum final de l'energia ha d'estar basat en les energies renovables. I nosaltres tenim l'objectiu de que en 2020 siga el 16%. Aquestes dades fan absolutament necessari que el Pla d'Energia Sostenible de la Comunitat Valenciana passe a ser el centre d'atenció i passe a ser el que reba aquells recursos que puguem dedicar-li per tal de emprendre un verdader camí cap a la transició energètica que no deixi en l'estacada a ningú en qüestions laborals i que ens permeta assolir un futur més digne. Gràcies, senyora García. Vaig iniciar la rèplica amb un refrany, no se m'ofenguen, senyors del Partit Popular, però piensa el ladrón que són tots de su condición. El responsable és que en 2005 no hi haguera un programa integrat d'ocupació per als joves, són vostès, amb un 38,1% d'atur juvenil. Els responsables de que en 2015 no hi haguera tampoc un programa integrat per a aturats de llarga durada són vostès, en un 48% d'atur d'aquest col·lectiu. Els responsables del forat de Fira i de trobar-se en 2015 en una situació d'una institució firal en fallida són vostès, 1.000 milions de forat que tindrem que pagar fins al 2029. Idèntic cas que ocorre en IFA Alacant, que en 2015 també estava en fallida. Els responsables de la fallida dels instituts tecnològics, perquè ahir sí que vostès s'estaven autofinançant del seu treball, sense fer front als impagos que tenien que fer front als instituts tecnològics, són vostès. En aquest moment no hi ha deute i la Generalitat està
col·laborant amb els instituts tecnològics amb 38 milions d'euros pressupostats. No tenen autoritat, cap autoritat, per a parlar de resultats en la seva gestió. I, per contra, la gestió de la Generalitat en aquest moment sí que està donant aquests resultats. I aquests resultats se tradueixen en que la inversió estrangera ha augmentat en el País Valencià un 46% i jo no sé en Alacant, però jo sí li assegure que en la meva ciutat, en Sagunt, durant els 8 anys de gestió del Partit Popular no s'obria ninguna empresa, només que n'hi havia caragols, i en aquest moment estem obrint cada dia i cada mes un centre de treball que està donant oportunitats a la gent d'aquest país. Moltes gràcies.